L'Ajuntament de Tortosa ha presentat un estudi que recull les opinions d'una setantena de joves sobre l'actual estat del riu Ebre. De l'estudi se n'ha extret un decàleg que resumeix les seves principals inquietuds, entre les quals es demana una major coordinació entre les administracions per preservar el riu Ebre o el foment de l'agricultura ecològica. L'estudi forma part del projecte Jove Com veus l'Ebre, com veus el futur, engegat per l'Ajuntament de Tortosa. El regidor de Joventut, Emili Lehmann, ha explicat que l'objectiu era conèixer les opinions que tenen els joves de l'estat actual del riu i del bosc de ribera i quines són les seves propostes per millorar la situació. D'aquest conjunt de propostes s'ha elaborat un decàleg on es fa referència tant a l'actuació de les administracions com a l'educació de la ciutadania perquè aprengui a estimar l'entorn o la creació d'un òrgan aglutinador de l'oferta turística existent. Són una desena de punts que toquen aspectes molt diferents, des dels ja previsibles des d'un principi, com és que les administracions actuïn de ple dret per tal de fer les seues funcions, els que potser més ens toquen i que s'han tractat menys, com és tot el relacionat tant en l'educació de la ciutadania com l'educació de cara a l'agricultura, una nova agricultura més ecològica, nova formació dels pagesos i, sobretot, temes de regadiu. Aquest estudi serà adreçat ara al Departament de Medi Ambient i a la Regidoria de Medi Ambient del propi consistori. De fet, Lehmann ha explicat que la Regidoria de Joventut farà de fil conductor tot esperant una resposta de tornada. Així mateix ha explicat que es treballarà perquè el sentit d'aquestes propostes puguin ser implantades. Són tota una sèrie de propostes, de visions que van sortir derivades d'aquest treball, d'aquest estudi, i que el que nosaltres podem fer des de l'àrea de joventut, ja dic que aquestes propostes són extretes de l'estudi i proposades pels joves, però nosaltres, com a àrea de joventut, el que farem serà de fil conductor. I a partir d'ara, el que estava ja preestablert també des d'un inici és que nosaltres entregarem aquest estudi tant al Departament de Medi Ambient com a la mateixa regidoria de Medi Ambient de l'Ajuntament, com al Consell Comarcal, per tal que el valorin i, sobretot, una cosa molt important, que ens facin un retorn, que ens l'avaluen i ens donen una mica la seva visió, la seva opinió sobre el que es pot fer o el que no es pot fer, òbviament cadascú en la mesura de les seues competències. L'àrea de joventut també ha presentat la nova imatge del fulletó informatiu del punt d'informació juvenil. Segons ha explicat Lehmann, aquesta eina presenta tots els serveis que ofereix el punt d'informació juvenil, els quals ha dit que són amplis i avantatjosos per als joves en aspectes com ara trobar feina tant al territori com fora.